Informació. L'oratge. I així comença este divendres 13 de desembre al nostre municipi. Un cel pràcticament ras, el que predomina i que sembla també continuarà al llarg de les pròximes hores, tot i que avui els núvols s'aniran a més, i és que de cara a demà, dissabte sobretot, tindrem més núvols i possibilitat d'algunes precipitacions. Així, a l'imatge del satèl·lit Meteosat es pot apreciar com, de fet, l'inestabilitat que ha afectat els darrers dies les Illes Canàries es va també traslladant de manera més feble a la península Ibèrica. Avui tindrem un augment dels núvols, com s'aprecia a l'imatge del satèl·lit Meteosat, i és que les nuvolades aniran imposant-se al llarg de les pròximes hores cap a l'àrea del Mediterrani. La previsió per avui al nostre municipi ens porta a parlar d'una jornada, almenys al matí, marcada per el sol. Núvols alts i mitjans que aniran apareguent ja de cara a la vesprada per fer-se més compactes esta propera nit. Avui les temperatures no patiran grans canvis, o en tot el cas, especialment al centre del dia, podrien ser lleugerament més altes. Ja de cara a este cap de setmana parlarem d'un dissabte dominat per l'ambient ennuvolat. Tindrem núvols i precipitacions que especialment començaran a aparèixer de cara a mig matí i migdia. Les pluges no duraran massa perquè a partir del diumenge al migdia començaran a remetre. S'obriran moltes clarianes i el dia quedarà molt més tranquil. Les temperatures de cara a diumenge amb tendència a pujar lleugerament.